medicina progressiva, hi ha unes excepcions i tal, però en el fons és retardar l'edat de jubilació i també ampliar el període de còmput dels anys, amb la qual es rebaixa les pensions. Això és bastant greu perquè el 55% de les pensions actualment ja estan per sota del salari mínim interprofessional. Els pocs beneficis que tenim els hem conquerit històricament evitant. I si deixem tot en mans del capitalisme i de la política i dels mitjans de comunicació, realment tot el peix està venut. Contra la reforma, va a les pensions, vaga, vaga, vaga general. Hem sortit també a lluitar per defensar els drets que els nostres avis i àvies, els nostres besavis i les nostres besàvies durant tants anys van estar lluitant. Avui milers i milers de persones han sortit al carrer per dir que no tenim por de la policia, ni de les mentides del capital, ni del xantatge empresarial, i que defensarem la justícia social com ho vam fer ahir el 29 de setembre i com ho farem demà en les properes vagues i mobilitzacions, i ho farem amb el convenciment de que tenim la raó, però que també tenim la força i que algun dia acabarem guanyant d'una vegada per totes en aquest sistema injust que és el capitalisme. Som uns ignorants, ja ho sabem. Som tan ignorants que no entenem com una minoria de la població d'aquest país ha de dictaminar com ha de viure la resta, és a dir, nosaltres, la majoria. Nosaltres tan impècils per no saber qui perpetua aquesta situació. Segueixen sent els de sempre, els que s'aprofiten del nostre treball i expolien els beneficis que els hi generem. Els tenim avui aquí davant. Són l'empresariat organitzat, Foment de Treball, la patronal. Avui, amb una classe treballadora mal organitzada, té les coses més fàcils. La patronal porta pressionant els governs espanyol i català perquè s'apliquin tot tipus de reformes en el mercat de treball, en matèria social i avui en les pensions públiques. Que no funciona aquest sistema? Que li preguntin al senyor Millet si no funciona. Que li preguntin al Fabra, al cacic de Castelló del Partit Popular. Que li preguntin a les caixes. Que els hi preguntin als bancs. Que els hi han donat milers i milers i milers de milions d'euros. Que no funciona el sistema, i tant que funciona el sistema. I si el sistema funciona, per què estem aquí? Perquè el sistema sí que funciona, però funciona per als que controlen i dirigeixen el sistema. Pels banquers, pels especuladors, pels financers, per la classe política. Però en canvi el sistema no funciona pels aturats, pels joves, pels treballadors en general. Aquí sí que no funciona el sistema. Ens agradi o no, només tenim una solució. I és organitzar-nos a nosaltres. Les pensions! Ni tu carres! Les pensions! Ni tu carres!